Normalment, el perfil de persones que estan assumint el suport o la cura cap a una persona amb Alzheimer solen ser de l'entorn familiar, normalment són dones, o bé les parelles o les filles, per tant estem en edats compreses entre els 45 i els 85 anys. Hem de tenir en compte que pràcticament un 80% de les persones diagnosticades amb demència reben el suport per part de la família. Llavors aquí s'obre una problemàtica important a tenir en compte perquè els estudis diuen que en un 84% dels casos hi ha la possibilitat que aquest entorn familiar cuidador acabi desenvolupant algun problema físic de salut vinculat a la cura i que fins a un 94% pot ser que desenvolupin algun tipus de problemàtica més de tipus emocional, com serien estats d'ansietat, de depressió, però simplement que tinguem en compte que és una malaltia que més enllà d'afectar només a la persona que la pateix, té un impacte molt important en tots els àmbits a nivell familiar, tant a nivell econòmic com físic, com emocional i com social.